connexions preparades. Les connexions preparades. Rebem amb un fort crit un dels tripulants de la meganau Flash FM. Arriba el Mega Black Dance 2003. Frank Trax. Doncs sí, una gran rebuda, sens dubte, la que li està fent el públic del Megaplex Dance 2003 aquí al Palau Sant Jordi. Un bon aplaudiment, una forta ovació pel nostre company Frank Trax. És el penúltim DJ de la sessió de nit del Megaplex Dance 2003. Què podem dir de Frank Trax que no sabeu? Doncs mira, que el 2002 va suposar la seva consagració com a productor a tota Europa i el 2003 és potser l'any més internacional de Frank Trax, perquè cada vegada són més freqüents les visites que fa al Regne Unit i el seu nom es pot veure, entre d'altres, al costat dels de Ferry Corsten, DJ Tiesto o Jujuls. A més, s'està projectant des de Flash FM amb el seu espai setmanal Trans Techno Trax i la seva evolució es considera imparable. A més, després de l'èxit obtingut amb Nebo Chan, el DJ i productor d'Igualada treballa en noves produccions que podria estrenar avui al Megaplex Dance 2003. Serà una de les sorpreses que amagarà el DJ més intuitiu de l'escena tecno-trans estatal i que descobrirem tot seguit en la seva sessió. Aquí teniu a Trans Techno Trax, a Trax.
el Mega Black Dance 2003. Thank you.
Dance 2003.
que provem les sensacions del Mega Black Dance en directe.
ben fresc des del Palau Sant Jordi de Barcelona.
Flash FM en directe des del Palau Sant Jordi de Barcelona. Mega Black Dance 2003.
amb les sensacions del Mega Black Dance en directe. Mega Black Dance 2003. Very fine, thank you very much. Estàs preparat per punxar? Seràs l'últim DJ aquí del Megaplex Dance 2003. Com es diu això? Sorry? Espera, li hauríem de dir en anglès. Espera, dic que sí, està preparat perquè serà l'últim DJ aquí de la sessió de nit del Megaplex Dance 2003. Sí, ha dit que sí? Ha dit que sí, no que sí, que com se sent per ser l'últim DJ aquí de la sessió de nit del Megaplex. How do you feel for being the latest DJ during this session? Well, it's pretty exciting for me. I play for this kind of people a lot, but in Spain for me it's the first time, so it's a big honor to be able to play for Spanish people. I know that Spanish are more and more into dance music, into trance, so it's a big honor for me to be here. Crec que és un gran honor per ell, que està molt, molt content i que li fa molta il·lu. Molt bé. Escolta, i què esperes trobar en aquest Megaplex Dance 2003? What are you waiting to find here in this Megaplex 2003? Well, I hope to bring the people a lot of joy and a lot of happiness. I mean, I see that it's sold out. The venue is amazing. It's incredible. So I just hope to bring a good set. That's it. Que espera que doncs donar-li molta alegria a tothom, que tothom s'ho passi molt bé i que està flipant, que això és enorme, que hi ha molta gent. I que està gaudint, no? Com nosaltres. Escolta, quan tenies 14 anys, ja s'està sentiguant, escolta, està aquí fent la senyal de la creu per tenir sort. Quan tenies 14 anys vas començar a produir les teves cançons amb el sampler del teu pare. Pensaves que podries arribar tan lluny? When you were 14, you started to play with your father's sampler. Did you think in that moment that you could reach this big moment for you? No, never. No, it was... I'm still in a dream. You know, for me, I'm reading his boy's book, and it's never going to end. You know, it's amazing the support I've had from all the people. I was never a plan. It was always a dream. Que sempre ha sigut un somni per ell, que ara pues, té molta sort perquè doncs, hi ha molta gent alrededor seu que l'està apoyant i que confia molt en ell. I està fent realitat el seu somni, no?, una mica. Molt bé, doncs escolta, et desitgem moltíssima sort, que ens acabis de fer vibrar les hores que queden, l'horeta i mitja que queda més o menys de Megaplex Dance 2003, i això, que tinguis molta sort ara i en el futur, i que esperem que et puguem tornar a veure en alguna altra ocasió Megaplex Dance 2003. Saying that we hope that you make us shivering our body and that you really enjoy your staying here. Thank you very much. Thank you. Doncs eren les paraules d'Armin Van Buuren en directe, a punt de començar la seva sessió, a punt de finalitzar doncs la de Fran Trax. Tornem la connexió, que acabem d'escoltar els darrers compassos del nostre company Fran Trax. We'll be right back.
home que vaig a buscar. El pillo per sorpresa, ni em veu. Perdona. Hola, com et dius? Ivan. Ivan, tu ets un dels, diguéssim, vigilants aquí a l'escenari. La nit tranquil·la o què? Home, bastant tranquil·leta ha estat, eh? No ha passat res de consideració? Res de consideració. Una mica... Algú m'he passat a la volta, a la compta, però... Sí, el que sempre ens trobem. T'imagino que és normal. El més normal. I com has vist tu l'espectacle? Bé, ha estat bé. Al principi una mica més canyero, però per el meu gust millor ara que... Soc més de la nit que de la tarda. Molt bé, doncs moltes gràcies, company. Vinga. Era el company, un dels companys de seguretat. Cal dir que aquest any ja molta seguretat al Palau Sant Jordi i que això està ple com un ou. Encara estem aquí fins que siguin les 5. Se m'acaba l'aire, se m'acaba de tot ja. I que res, que dintre de molt pocs minuts entrevistarem el senyor Fran Trax, que ara mateix deu estar a punt de concloure, d'acabar el seu set. Recordem que per posar el punt d'or de la festa, després de Fran Trax, el gran espectacle d'Armin Van Buuren. Armin Van Buuren, aquest noi que arriba des d'Holanda i que, bé, que promet molt. Segurament molta de la gent que està aquí es voldrà quedar fins al final, fins a les 5 en punt del matí. Tornem a connectar, companys, d'aquí breus minuts per entrevistar a Fran Trax.
Dance 2003, sessions de matinada. To your